Bé, nosaltres creiem que aquests pressupostos de 2015 no toquen de peus a terra. Són uns pressupostos d'època de vaques grasses. Se fan inversions en coses que, en plan electoralista, han ganes d'inaugurar ara, el 2015, tot de pressa corrent, una mica fora de temps, i creiem que no es toca de peus al carrer, no? que hi ha gent que ho està passant molt malament i potser era el moment de baixar impostos. Per exemple, nosaltres és una esmena que havíem presentat, de baixar l'IBI urbà, que està al voltant de 0,68, o sigui, s'està pagant, s'ha augmentat l'IBI en aquests 10 últims anys un 80%, no? I la gent se'ns queixa pel carrer que l'IBI és molt car, no? I nosaltres havíem fet una esmena respecte a això, i després una altra esmena respecte a baixar el consum elèctric dels equipaments municipals. En canvi, el grup de govern ha optat per, bueno, un camp de gespa, un elevador, tot ara, no? Pensem que, tot i que no diem que no sigui necessari, per això la nostra abstenció, els pressupostos, no els hem votat en contra, però considerem que ara és temporani això, que no era el moment de fer-ho. No? El camp de gespa va haver una època que va haver unes subvencions importants i no es va fer. S'opta ara per a fer-ho mitja temporada, quan els nens tenen entrenament. El primer equip està en un bon moment, està segon, si no recordo malament, i amb possibilitats d'ascendir, i és una llàstima que ara això s'estronqui per interessos electorals. No? L'elevador també a la biblioteca, més del mateix, l'elevador fa molts anys que feia falta. No estem a la xarxa pública de biblioteques perquè bàsicament no teníem adaptat l'edifici. Es fa ara de pressa i corrent per a inaugurar-ho, doncs, en precampanya. No? I l'altra gran inversió que es fa és una caldera a l'Ateneu, perdó, a l'Institut d'Escola. Les empreses que s'han convidat no n'hi ha cap del poble, i bueno, això és una inversió que està bé, però que també s'hauria pogut fer molt abans, no? Pues s'hauria pogut canviar la caldera a l'estiu, no canviar-la a ple hivern, no? Després se fa una pista d'esquei també, que no és una mala cosa, ho havia sol·licitat la joventut del poble, però l'havia sol·licitat fa molts anys, i ara sembla que anem al pas canviant, no? Tot ho farem ara. S'ha demanat un crèdit d'uns 136.000 euros per a afrontar aquestes despeses, doncs, bueno, és una quantitat respectable, i després s'ha demanat un cànon a Aigües de Catalunya, avançar el cànon d'aquests propers 15 anys, 240.000 euros. Clar, aquests propers 15 anys aquest cànon deixarà de cobrar-se, llavors ens els gastem tots ara, per a què? Doncs, bueno, sí que quedarà un equipament, però també dona un regust a que hi ha una precipitació per a inaugurar, no? Que es fan les coses a destemps, no? Aquesta és la nostra preocupació. Respecte a les nostres esmenes, com t'he dit, doncs, bueno, la nostra esmena anava més pel fet de rebaixar impostos, que és el que la gent te troba pel carrer i te diu, ostres, és que paguem molt, molt car l'IBI. I després hi ha les ajudes al Banc d'Aliments, també s'han reduït. Considerem que la crisi no s'ha acabat, malgrat el que digui el senyor Rajoy, la cosa està molt malament, ho palpem al carrer, aquí mateix hi ha el local de Càritas, la gent va buscar menjar, igual que l'any passat, i la cosa no ha millorat, i això no es pot deixar d'ajudar aquesta gent, i no era el moment de rebaixar la quantia d'aquesta partida pressupostària. I bueno, bàsicament, ens hem abstingut, clar, també diuen, és que no hem votat en contra, no podem votar en contra uns pressupostos alegrement, perquè molta partida pressupostària són els salaris dels treballadors, són inversions en manteniment d'edificis, són les despeses vàries del dia a dia, i evidentment això s'ha de gastar, això s'ha de fer. Hi ha una petita part, que és la inversió real, que aquesta sí que no estem d'acord, per això el nostre vot va ser un vot a una abstenció, no? Va ser un vot rotund en contra, malgrat que no tenim tampoc molt de temps per a estudiar-los, perquè ens donen els pressupostos 3 o 4 dies abans, i en 3 o 4 dies, evidentment, no podem estudiar els pressupostos a fons, no? I després també t'hi queda un mal regust de boca, perquè sempre saps que presentis l'esmena que presentis, sempre ens han rebutjat totes les esmenes, per tant, tens la sensació que vas allí a defensar les teves opinions i idees, però que presentis el que presentis, el vot serà en contrari. Per tant, bueno, la nostra abstenció va vindre justificada per això, no? Perquè els comptes de l'Ajuntament, evidentment, han de sortir, i la gent ha de cobrar i ha de tirar avant, i per tant, tenim la responsabilitat també de tirar-los avant, també, els pressupostos. No? Però bueno, ens vam abstenir perquè no estàvem d'acord amb aquestes inversions ara fora de temps, bàsicament per això.